Doncs, per què cal parlar d'intersexualitats ara? Ara mateix tenim un àudio de la Cristina que ho explica. La Cristina és aquesta activista intersex amb qui fem el taller, el Víctor i jo, i que ho explica en primera persona per no apropiar-nos del discurs i que ho explicarà millor que nosaltres. Voy. Y así fue como mis queridas X y se escondieron, en silencio. Cromosomas que arrastré como una losa desde aquel momento. Esto es mejor que no salga de aquí. Eso me dijo la doctora al comunicarnos a mi madre y a mí el diagnóstico que sentenció mi futuro después de un peregrinaje por hostiles consultas, cachivaches desanimados, cariotipos asombrosos y terminología tan incomprensible como patologizante. Síndrome de insensibilidad a los andrógenos. Perdoneu. És la teva veu? Sí, és la meva veu, però és la meva veu perquè la poso al servei de la Cristina, perquè la Cristina, repeteixo, no vol donar la cara. Però és la veu, tampoc passaria res, no? O sigui, ets tu fent... No entenc res. Bueno, en definitiva, la Cristina, tot i que sigui la meva veu, ens portava aquest testimoni i... Bueno, una mica més llarg, de fet, si veniu al taller la coneixereu, aquest testimoni que d'alguna manera donava la resposta a aquesta pregunta, no? De per què cal visibilitzar i parlar de les intersexualitats ara mateix i parlar d'aquests cossos, perquè fins ara s'han vingut intervenint, castrant, fins i tot, i ocultant. I és necessari per poder pensar-nos i desitjar-nos i desitjar aquests cossos, també, és necessari... explicar-los, és necessari poder-los pensar, imaginar per poder-los desitjar i és el nostre objectiu, no? Que d'alguna manera puguem ampliar, som més partidàries d'ampliar i fer elàstic el desig que no pas les vagines o els genitals i per això creiem que cal parlar d'intersexualitats i caldria haver-ho fet abans i ja es feia abans, però no, bueno, com crec que està bé aprofitar aquest moment en què sembla que estem començant a sortir de l'armari. Sempre parlem de la I com a incipient, no? Sí, invisible, incipient. En definitiva, la Cristina ho explicarà millor que nosaltres. Això ja és prou complicat. Tu i la Cristina esteu fotent un mareig Víctor enorme aquí.